les podem baixar, no hi ha cap problema. Què fas, amb el micro a la mà o...? No. Pregunto. No, Jordi sí que micro. Són uns acudits. Bé, bon vespre a tothom. Si us sembla, comencem. Ja passen gairebé 10 minuts. Bon vespre a tothom, benvingudes i benvinguts a aquesta nova edició del cicle Desenterrant el passat. Aquesta iniciativa que vincula el coneixement de la descoberta del patrimoni, de l'arqueologia de la comarca de l'Urgell. Una edició especial per diversos motius. Jo crec que d'entrada n'hi ha dos. Un és perquè és la 10a edició i l'altre és perquè recuperem la presencialitat, tal com vam fer aquest any amb el cicle del mes de maig del Parlem d'Història. Per tant, doncs, per aquests dos motius jo crec que és important tirar endavant aquesta iniciativa. Des de la Regidoria de Patrimoni Cultural i des de l'Espai Armengol, contents de poder continuar sumant i participant d'aquesta iniciativa al costat del Consell Comarcal de l'Alt Urgell, de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell, de l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell i amb altres entitats, institucions i ajuntaments de la comarca, perquè creiem que respon a un dels objectius de l'àrea, que és aquesta d'apropar el patrimoni històric, el llegat històric a la ciutadania des de diversos punts de vista, des de diverses disciplines i de diferent manera, a través de presentacions, xerrades, visites guiades o tallers. Per tant, per part de l'Ajuntament de la Seu, content de poder oferir aquesta activitat, col·laborar-hi i felicitar els organitzadors per aquests 10 anys d'activitat del Desenterrant el passat. Bé, bona tarda. Gràcies, Carlos, i gràcies a tots per la vostra assistència. Com deia el Carlos, és un goig poder inaugurar ja aquesta 10a edició del cicle, un cicle que heu vist que hem fet d'una forma especialment prolongada durant tot aquest mes d'octubre, una mica amb aquesta excusa dels 10 anys d'aquest cicle. Com sempre, des de l'Institut d'Estudis sabeu que el que promovem és la recerca i la difusió d'aquesta recerca amb activitats diverses. Per tant, aquest cicle està format per aquestes conferències, per aquestes presentacions de llibres i per aquestes visites guiades sobre diferents temàtiques que ja haureu vist al cartell general i que anirem anunciant properament. I per part nostra, bàsicament, el que cal fer és agrair, per una banda, a totes les institucions que ja ha anomenat el Carlos, que coorganitzen i que fan possible aquesta activitat. Evidentment, avui també el Jordi, sobretot, el Jordi que ens oferirà aquesta conferència amb la col·laboració d'Anem Editors. Una conferència que, com veureu, d'alguna manera ens presentarà el llibre que tot just es va editar amb el Jordi mano a mano, amb el David Gálvez, sobre gravats de l'Alt Urgell, d'Andorra i de Cerdanya. El Jordi és una persona que coneix pràcticament millor que ningú aquesta temàtica. Ell de formació és conservador-restaurador de patrimoni, es dedica professionalment a la docència i coneix com ningú, com dèiem, tant els gravats com el megalitisme com altres temes dels quals ha fet difusió en diferents mitjans i per tant avui ens presenta aquesta obra i aquesta xerrada. Sense més, com diem, gràcies a tots també per la vostra assistència i gràcies, Jordi, per acceptar de fer aquesta xerrada avui. Bé, bona nit. Em sento molt fort, ara, així. Bona nit, merci per haver vingut i això, espero que tinguem una vetllada agradable i l'objectiu una mica és presentar el tema aquest que anomenem gravats rupestres i escultures, que és un patrimoni molt desconegut per quasi bé tothom i molt ric, ens explica, té molta informació tant històrica, etnogràfica, arqueològica, artística, gràfica, plàstica i per això a mi des que vaig començar a conèixer els gravats rupestres és un tema que em va fascinar i va provocar que durant molt de temps em dediqués a la seva recerca i difusió. I bé, una mica la xerrada d'aquesta nit, més que conferència és una xerrada, doncs intentaré explicar una mica el patrimoni que tenim en aquesta zona geogràfica, que jo no divideixo molt perquè per mi és una mateixa zona cultural, que és Andorra, Alt Urgell i Cerdanya. Llavors, tot el material que surt gràfic aquí, les fotografies, si a algú li interessa, el que explicaré jo surt en el llibre que hem fet amb Anem Editors. I bé, com que m'enrotllo molt, començaré ja una mica i
una mica el procés d'oratòria, el que explicarem aquí. Començarem explicant els gravats rupestres amb un criteri històric des dels més antics als més moderns, per dir-ho així. Llavors, els gravats rupestres que creiem que són més antics, ho sabem, ho creiem, perquè estan relacionats amb el megalitisme. El megalitisme a la comarca del Turgell és molt ric, segurament, possiblement és la segona o tercera comarca més rica en monuments megalítics, i aquí la comarca en devem tenir, si no 90, potser hi ha un centenar, perquè en van sortint cada any. Llavors, aquesta cultura megalítica, estem parlant del neolític o del calcolític, 2.000, 3.000, 2.500 abans de Crist, més o menys aquesta forquilla, tampoc no és molt important. El que veiem que aquesta cultura, que són els constructors dels dòlmens i menhirs, el seu sistema de representació amb gravat rupestre, les traces que ens deixen són en forma de cassoletes. Això és una roca que està a Ella, a la Cerdanya, al mig d'una collada. Veurem tota l'estona anem insistint que als llocs on hi ha aquests gravats, on hi ha aquestes representacions, els que els van representar van escollir uns llocs especials, no estan a qualsevol lloc. Llocs que miren obertament a la vall o llocs, per exemple, que a l'Urgell tenen tendència molt a mirar a Cadí o a mirar a Pedraforca, ja ho anirem veient. Per tant, el lloc ja és un lloc especial. Aquests d'aquí estan al bell mig d'una collada, a la Cerdanya, i és una gran roca on trobem, això són les cassoletes, que comencen a fer aquestes petites cavitats. Se'n diuen cassoletes o gravats hemiesfèrics. Anem veient. Aquest d'aquí és un paradigma de la cultura pirinenca, en aquest cas Andorra, el Roc de les Bruixes, que és conegut per algun altre tipus de gravats, però també hi ha cassoletes d'aquestes. Ara, després, ensenyo 4 fotografies més i veurem què podem interpretar per aquestes cassoletes, perquè el que serà un continuum en aquesta explicació és que molts gravats estan en el camp de la interpretació dels autors, no se sap ben bé aquesta cultura que va voler representar. Llavors, trobem molts autors que tenen diverses opinions sobre el que representen o què ens volen explicar. Aquí veiem les cassoletes barrejades amb altres tipus de gravats d'altres èpoques. Això és el Roc de les Bruixes a Andorra. Això ja és un cas de l'Alt Urgell, això és Avellanet. En la zona d'Avellanet i al cantó hi ha bastants monuments megalítics i a prop d'aquestes roques trobem el dolmen d'Avellanet. Tota aquesta zona d'Avellanet, jo que quan hi vaig anar la primera vegada a fer una mica de recerca o a mirar els dolmens, els megalits, tota la zona està plagada, hi ha una gran quantitat de cassoletes. Si us voleu enfilar, el Avellanet està baix, tot el solà de la zona fins al cap de la serra hi ha diferents roques. Aquesta és la típica roca de l'Alt Urgell on hi ha cassoletes. El que hem dit, una roca plana, perquè la superfície, evidentment, ha de tenir unes certes característiques per poder-la gravar, i mira la vall, per tant, aquí n'està ple. Fins i tot cada vegada que visito aquesta zona dic, no trobaré res, i a la llunyania una roca plana que sembla, n'hi ha. Per tant, a l'Alt Urgell tenim aquest tipus de representacions tan antigues, les cassoletes hemisfèriques. Anem passant. Això d'aquí, per exemple, això d'aquí és Arcavell, ho coneixereu ben bé, i això d'aquí és just quasi bé a la frontera amb Andorra, on hi ha una gran cassoleta. Aquesta d'aquí la fico com a exemple perquè algunes d'aquestes cassoletes tan antigues han servit des de sempre, algunes, no moltes, però algunes sí que han sigut sempre conegudes. Per exemple, això d'aquí són les terres de Cal Gastó de Fontaneda, i una vegada perquè molts gravats els trobes fent recerca a la muntanya, amb la motxilla i el bastó, i anar mirant roc per roc, i altres la informació és oral dels coneixedors del territori, que són els pastors, els caçadors, els pagesos, la gent que habita i coneix els camps i els serrats. I una vegada parlant amb els de Cal Gastó, a Sant Julià, això, coneixes algun roc on hi ha algun tipus de símbol, algun dibuix, una cosa, i em van dir, sí, hi ha un terme de Cal Gastó és conegut per la llossa. Dic, no aniré a veure. I la llossa és perquè hi ha una cassoleta i un regueró que també se'n diu com si fos una llossa per la sopa. Llavors, aquesta cassoleta ja ancestral és coneguda i serveix per delimitar actualment termes i que els ha delimitat tota la vida. I a l'altra banda hi ha Arcavell, que també n'hi ha. Aquí dalt hi ha les bordes d'Escàs i també hi ha cassoletes i es miren unes a les altres.
Aquestes d'aquí també són unes cassoletes que estan just estan al pic de Cabús, que també fa trenca entre l'Alt Urgell i el Pallars. Estan a molta alçada. Això em sembla que està a 2.400 metres, i a dalt de tot del pic trobem una cassoleta més gran, les petites i algun símbol geomètric que deu ser posterior. Per tant, en trobem tant al fons de la vall com a molta alçada. En el llibre hi ha exemples, hi ha profusió d'exemples, hi ha 150 fotografies i, per exemple, de cassoletes, jo he intentat que n'hi hagi, o dels Ades gravats, d'Andorra, Alt Urgell, Cerdanya. Aquí el que he preparat més, ja que estem a Alt Urgell, doncs més material gràfic de la nostra comarca. Algunes cassoletes, que després mirarem de què poden dir, es troben en els mateixos monuments megalítics. Per exemple, això és el dolmen del Bosc del Gascó, a Castellbò, sobre Turbiàs, i a la coberta hi ha cassoletes. Per tant, les podem començar a associar amb aquest món màgic, mític, que té a veure amb el món funerari, perquè això no deixa de ser d'un enterrament, de la prehistòria. Al dolmen que hi ha més a baix, que hi ha el dolmen de Turbiàs, a la llosa de la coberta també hi ha cassoletes, i a molts més altres llocs. Per tant, ens estan parlant que la cassoleta eminentment té de tenir algun caràcter sagrat o sacralitzat o religiós o espiritual, perquè està emparentat amb les creences d'aquesta cultura. Aquesta d'aquí, aquesta la vaig trobar també fent recerca a la zona d'Arcavell, està a Juberri, però antigament estava, això està a la toponímia, es diu el Solà d'Arcavell. Actualment pertany a Andorra, però fins fa escassos 200 anys encara era Arcavell. I aquesta la vaig trobar allò, em va fer molta il·lusió, perquè trobem que aquestes cassoletes a vegades ens dibuixen algun tipus de figura geomètrica. Hi ha unes cassoletes grans a dalt i les trobem unides amb algun tipus de reguerons que se'n diuen. Per tant, fan algun tipus de figura. Si anéssiu a la zona de l'Alt Empordà i Baix Empordà, hi ha veritables rocs on hi ha moltes cassoletes amb infinitud de figures més grans, més petites, unides fent dibuixos barrejades amb antropomòrfics, amb creuetes. És una zona molt rica, culturalment és molt rica d'aquesta cultura, per tant, l'expressió artística en allà és més elevada. Però això ho tenim aquí mateix, aquí a Arcavell, fixeu-vos. A vegades és difícil d'interpretar això perquè si no coneixes aquest gravat tan antic pots pensar que és una cosa natural, que no és antròpica. Vas coneixent el gravat rupestre a mesura que em vas veient a altres zones, a altres països, a altres comarques, i llavors de seguida el saps reconèixer. A veure, anem passant. Això és una cassoleta ampliada. Jo me'n recordo les primeres cassoletes perquè de formes d'aquestes a vegades et pot semblar que n'hi ha moltes. I el Pere Canturri, que va ser el Celsi, que va ser un dels meus mestres, em va dir una norma, em va dir: pensa que una cassoleta l'ha fet un humà amb una eina, primer picant la superfície de la pedra i després polint-la. Perquè jo li ensenyava: mira Pere, això pot ser-ho, això pot ser-ho. Llavors hi havia... Sí, les roques a vegades fan cavitats naturals, però no són polides per dintre. Llavors fan una punxa aquí, un tall. Llavors no és una cassoleta prehistòrica ni antròpica, perquè el sol fet d'agafar una destral prehistòrica, que és com està feta, i polir-la, ja deixa una superfície que ha de ser feta per l'home a la força. Per tant, no tot ho són. Això d'aquí també, veieu, aquestes les vaig trobar. Això és el Cadí al fons. No, el Cadí no, és la Tossa d'Alp. I això és la Molina, em sembla. Això és una que també vaig trobar a G de Cerdanya, que havia passat desapercebuda. I també una roca mirant al fons de la vall amb infinituds de cassoletes. Què volen dir les cassoletes? Què volen interpretar? Com que n'hi ha molts llocs del món, per tant no és una cosa eminentment d'aquesta cultura, en trobem a quasi bé tot el món. Doncs hi ha gent que va interpretar que primer podien ser mapes celestes, mapes estel·lars, estels, planetes, representacions de l'univers. Cada autor diu 1000 coses. Hi ha el que diuen que són mapes del territori, mapes d'on hi ha les fonts,
Altres persones diuen que són per fer-hi ofrenes, per deixar-hi mel, per deixar-hi aigua, per deixar-hi algun tipus de... Se'ns perd. La meva opinió és que són gravats votius. Per tant, per mi, el lloc és sagrat, en aquesta pedra, per alguna acció o lloc especial, telúric, màgic, sagrat, religiós, d'aquesta gent, el lloc primer sagrat. I el visitant, el romeu, el qui va en el lloc sagrat per demanar alguna cosa a la divinitat o perquè ha tingut alguna eriofania o alguna visió mística, va en aquest lloc, igualment que nosaltres visitem una església o visitem una petita capella i deixem una espelma com a vot o hi fem una creueta, doncs ells marcaven, jo m'imagino, invocant a la divinitat els seus déus i deixant la seva marca. Jo he estat aquí i he deixat la meva cassoleta, la meva marca gràfica, i segurament hi podia haver anat algun tipus d'ofrena, possiblement. Mel, aigua, no és qualsevol cosa. Però totes són petites, n'hi ha de grans, però la majoria són petites. Llavors, una gran ofrena, aquí, per exemple, totes tenen la mateixa mida. No sé, si tu vols demanar a la divinitat una gran cosa, jo faria una gran cassoleta i l'emplenaria de blat, o hi ficaria un xai o un sacrifici. I normalment són petites. Per això a mi em fa pensar més que si la pedra sacrificial i s'hi ha fet algun tipus de sacrifici, és possible, però la cassoleta en si no és el receptori del sacrifici, sinó és més aviat per mi una marca votiva. Cadascú tindrà diferents opinions. Perquè són petites, normalment són bastant petites. Algunes sí, que si s'hi aboquen líquids amb els reguerons, poden fer algun tipus de dibuix. De totes maneres, tornem a estar en el pla de la incògnita. És una cultura que, evidentment, no va deixar res escrit. En sabem encara poc. L'arqueologia encara no ha desxifrat molts dels seus misteris i enigmes i menys del seu sistema de representacions. A veure ara què surt. Això, una altra cassoleta. En aquest cas, aquesta la vaig trobar a Nagol, que sovint s'han associats o s'han cristianitzat o aquesta creu crec que és de terme. Per tant, moltes La cassoleta és antiga, sempre s'ha sapigut i on marquem el terme, el lloc que és conegut antigament, el lloc que tothom sap que hi ha una marca antiga dels nostres ancestres. Doncs al costat de la cassoleta molt sovint hi trobem la creu. Aquí. Aquesta foto és molt interessant, és de Sant Maximi de Sallent. Jo la vegada que hi vaig anar hi ha una ara d'altar a fora i me la vaig estar mirant a la zona de Sallent, a prop de Nargó, de Coll de Nargó, i hi ha cassoletes, o sigui, aquesta pedra devia estar a la zona, el cristianisme la veu, sap que és important o ja tenia una tradició prèvia precristiana i la reutilitzen com a altar cristià. Per tant, és una pedra sagrada dels pagans, pagans estem parlant de precristians, i els cristians la reutilitzen com a pedra d'altar. I ja al costat de les cassoletes, a veure si es veu bé aquí, aquest tipus de gravats, que és com una cassoleta en forma de peu, que científicament se'n diu podoforme, forma de peu, que al Solsonès n'hi ha molts rocs amb aquest tipus de gravat. Geogràficament també estem més avall i aquí en trobem. És un cas de sincretisme religiós. Gravats antics pagans precristians, màgics, sagrats, sobre d'altars cristians. És un món fantàstic. Aquí també més cassoletes, aquesta és a la zona a Vallcebollera, a la Cerdanya, anem passant perquè hi ha molt material i aquí el mateix, una cassoleta al costat d'una creu de terme entre Enveig i Puigcerdà. La creu, el quadrat és modern perquè quan malauradament la Cerdanya es va partir entre dos estats, que no nombraré, doncs van ficar aquesta, això ho va fer a l'estat francès, però la cassoleta antiga ja hi era. És en un prat a prop entre Enveig i Puigcerdà. El segon tipus de gravats, anem avançant en el temps. Jo li demanaria a l'Oliver que si el timing, perquè jo m'hi puc estar estona aquí parlant, tots aquests gravats m'hi puc estar estona perquè els he fotografiat jo i molts els he trobat jo. Llavors, per mi m'evoquen records i experiències fantàstiques passades a la muntanya en aquests llocs
jo sempre parlo una mica de sacralitat, de religió i sobretot d'espiritualitat. Hi ha gent que m'ha demanat per què en trobes tants, per què t'agraden tant? Jo no sóc arqueòleg i no faig una recerca arqueològica ni historiador, el meu camp és les belles arts, però en aquests espais sempre m'han cridat l'atenció i m'hi he vessat a anar-hi perquè tenen una força espiritual molt important i en certa manera això m'hi ha impulsat a anar-hi per buscar, per trobar aquesta espiritualitat perduda d'aquests pobles, que no és la cristiana, la precristiana una mica. I després els cristians fan aquest tipus de sincretisme. Per tant, són llocs molt màgics, van fer rituals. Els nostres van passats i van fer algun tipus de ritual sagrat amb les creences que alguna cosa ens ha quedat, però no del tot. Per tant, hi ha una tendència important a visitar aquests llocs. Aquests són uns gravats que hi ha mirant a Cadí, a Cava, anant cap allà al Quer, i són gravats que se'n diuen fusiformes o naviformes, perquè a més de ser cassoletes són talls verticals o horitzontals, normalment paral·lels, fets sobre la pedra. I s'especula que poden estar fetes amb destrals de pedra, perquè tenen aquesta secció amb V baixa, i també a vegades rematen la figura amb diferents puntes. Aquí estaríem parlant ja del final de la prehistòria, de l'edat del ferro, hi ha autors que es reculen com a molt 1.000 anys abans de Crist, altres no tants, altres 300-400 anys, però estem parlant com a molt la forquilla molt àmplia al darrer mil·lenni abans de Crist, d'acord? Aquesta cultura ara veurem que és eminentment, aquesta sí que és eminentment pirinenca. Ara veurem per què. Aquests d'aquí són a Cava, a Cava. Tot és el Turgell, això. Aquí en veiem. Aquí al Roc de les Bruixes n'hi ha molts. El Roc de les Bruixes és una roca sagrada molt important a Canillo, Prats, que podríem estar parlant una mica de la gran catedral de la prehistòria d'aquesta cultura, perquè és un roc on hi ha una gran profusió de símbols i signes de diferents èpoques. Però qui més s'hi va estar i més va representar va ser aquesta cultura del gravat naviforme o fusiforme. És el mateix. Anem-los mirant. Aquesta cultura, algun tipus de gravat, ja comença a tenir alguna tendència petita, però alguna tendència a la figuració, com per exemple aquesta forma d'espiga, que nosaltres estem parlant d'arboriformes, d'espiga del gravat natural, però realment tampoc sabem què representa. Potser no té res a veure amb el món natural. Són figures més complexes. A la que anem avançant en el temps, de la cassoleta senzilla, veurem que, evidentment, els homes elaboren més les seves representacions gràfiques en els gravats rupestres. Aquest d'aquí és també a Cava. Fixeu-vos que bonic. Una figura radial o solar. La nostra tendència és dir, a més d'estar mirant a solar, doncs és un sol, és una estrella, possiblement ho sigui. Els historiadors romans, quan arriben, perquè és Roma primer que conquereix aquests pobles, que conviuen amb els íbers, són pseudoíbers o iberitzats, ens parlen molt que aquests pobles adoren a les fonts, a les forces de la natura, a l'univers, a l'espai, al cosmos. Per tant, tot i no tenir clares les seves divinitats, han d'estar relacionades a la força amb el seu medi, amb la seva subsistència, que és la natura. Per tant, les divinitats han de ser naturals. Això no deixa de ser un gran sol radiant, radial, un déu solar. Podria ser. Aquests d'aquí els vaig trobar fa poc a Cibís, i és el mateix. Passant aquí, aquests d'aquí són a Cerdanya. Aquest d'aquí és molt xulo, perquè a Cerdanya hi ha una gran profusió d'aquest tipus de gravats, possiblement perquè la vall és molt més àmplia, és molt més habitable, i això va fer que s'hi establissin segurament més habitants en aquesta època. I van començar a fer aquest tipus de gravats amb representacions cada vegada més complexes. I a vegades hi surt alguna representació antropomòrfica al costat, com aquest d'aquí. Aquesta d'aquí és molt antiga i a més està tallada per naviformes, per tant és anterior al medieval. Fixeu-vos que en aquestes èpoques no tenen cap pudor a representar
les figures que normalment són despullades, aquest d'aquí se li veuen els mugrons, i s'està tocant el penis, vull dir, està possiblement fent un acte d'onanisme, o sigui, potser està fent una representació de sexe sagrat en aquest espai. Això és el Roc de les Bruixes, fixeu-vos una figura d'una estel molt ben representada. Això d'aquí també és el Roc de les Bruixes, aquest tipus de gravats. Sembla una figura, sembla una vulva femenina o algun tipus de figura a la feminitat. Això d'aquí també és Cerdanya. I tornem a trobar la figura aquesta d'aquí més fineta, però també que hem trobat a Andorra, dels gravats amb forma d'espiga. Aquesta cultura el que té és, el que ens hem trobat és que té una vintena de símbols, per dir un número petit, i aquests símbols es van repetint en tots els conjunts. O sigui, no inventen, no és una cosa artística. Aquí el concepte artístic encara no ha sortit. Ni els que fan les cassoletes fan art ni fan estètica, ni aquests d'aquí tampoc. Cada vegada són més ideogrames o pictogrames i cada vegada estem veient que tendeix més al llenguatge, tendeix més a l'escriptura, a una pseudoescriptura, encara molt poc desenvolupada, que quan arriben els ibers, després ja ho veurem, la cosa comença a avançar, però hi ha com una tendència a dir, a que fos com un llenguatge, que no sabem desxifrar, evidentment, però aquesta tendència sembla que és bastant clara. A veure si encara aquí es veiem. Veieu, fixeu-se, perquè moltes vegades aquests gravats fan com frisos, hi ha un principal i després hi ha diferents segments, hi ha com una espècie de... Al principi sembla caòtic, però després, dintre d'aquest caos, hi ha com una espècie d'ordenació, com si estés pautada la cosa. Aquí en veiem acompanyats amb estels, i l'estel també és potser l'únic símbol, signe, figura que jo he trobat quasi sempre que acompanya els gravats fusiformes. Si jo hagués de definir una figura geomètrica pura, pròpia, nostra del Pirineu, precristià, estem parlant abans de l'arribada dels cristians, diria que és el pentagrama o el pentacle de 5 puntes. A tot arreu on he trobat gravats fusiformes, a prop, lluny, petit o gran, hi ha la figura de l'estel. I l'estel és una figura geomètrica sagrada. És com si pels cristians fos un tipus de creu. I moltes vegades, en diferents èpoques, els pastors o habitants l'han seguit utilitzant com a símbol profilàctic o protector. Moltes bordes encara hi ha la data de 1800 o més actuals, encara el pastor el que ha gravat a la porta per protegir el bestiar o a ell mateix és un estel. I jo he demanat per què fas estel, sempre s'ha fet, és un símbol que ha quedat com un paradigma del nostre símbol més que la creu, i els primers estels surten en aquesta època, al costat dels gravats fusiformes. A veure, aquí no, l'últim, espera, aquesta d'aquí ja es parlem. Per acabar el gravat fusiforme, el que sí que està clar és que és eminentment pirinenc perquè s'ha trobat des de la punta més punta del Pallars, llavors es van començar a trobar a tota la zona d'Andorra, es van trobar a Cerdanya, es van trobar al Ripollès, no sé si a la Garrotxa se n'han trobat, però també se'n troben a l'Empordà, fins fa poc jo n'he visitat uns, quasi bé Cap de Creus, a Tocamar. Els que fan aquest tipus de representacions tan característiques que no té cap dubte el seu tipus de representació, és una cultura que es mou transversalment a les serralades pirinenques. Ja no baixen cap a baix, no baixen cap a les Nogueres, no baixen cap als fons de la vall, no van cap al Berguedà, es queden com a la vall, des del Pallars fins a, torno a repetir, fins al Cap de Creus. Per tant, podríem estar parlant de l'autèntica o més genuïna cultura pirinenca o menys contaminada, almenys en el seu tipus de representació, serien els d'aquest tipus, els de final del segle I, segle II abans de Crist, fins que arriben els romans, llavors la cultura queda homogènia amb el cristianisme i la romanització. Això d'aquí és un cas
els primers casos d'escriptura es troben a Cerdanya. Aquesta és no es veu bé, aquesta fotografia, això és una inscripció que està a Oceja, amb ibèric. El cas de les inscripcions ibèriques de Cerdanya és molt curiós perquè ara estem parlant tota l'estona de representacions pictòriques, simbòliques, gràfiques, i aquí ja trobem escriptura. Aquí ja no estem interpretant, sinó aquí ja diu alguna cosa. El problema és que aquests primers habitants que van conviure amb aquests pirinencs primitius, que no se sap ben bé d'on venien, doncs hi ha un gran autor, un gran professor, que és l'amic meu, el Pere Campmajor, que diu que el pas que ens estrimen aquí, que les guerres púniques són íbers, que són represaliats pels romans per haver ajudat els cartaginesos, s'escapen a la Cerdanya, i a la Cerdanya conviuen amb els cerdans, que són els habitants autèntics d'allà, i llavors escriuen el seu alfabet o els ensenyen als cerdans, és igual. La qüestió és que hi ha un tipus de gra rupestre que és contemporani en els fusiformes, però ja és escriptura. A l'ibèric es sap llegir, però no se sap interpretar. Se sap com sona com un basc, però no se sap ben bé què hi posa, no el sabem llegir. Aquesta d'aquí, molt xula. A veure, un moment, aquesta d'aquí. Doncs llavors, jo com que també tinc arrels a Cerdanya, quan vaig llegir, això és una mica anècdota, però perquè veieu com va una mica el motor de recerca del buscador de gravats rupestres. Doncs jo per publicacions vaig conèixer que a la Cerdanya hi havia inscripcions en ibèric. I jo dic, si em vull trobar una, jo no descanso fins que jo trobi una inscripció ibèrica. I clar, són molts dies de recerca, sobretot per les solanes cerdanes, i no en trobes, i les que trobes ja estan publicades o ja han estat trobades, o hi ha, per exemple, un professor que es diu Ferrer i Jané, que és l'epigrafista ara que hi ha més categoria més important de la Universitat de Barcelona, que és el qui et dona el visto bueno si la inscripció és bona o no. I algunes les trobava, per exemple l'anterior la vaig trobar a Oceja, però ja l'havia trobat 2 anys abans, no sé què, vas buscant. I al final, amb una roca molt petita aquí dalt, a més, t'has d'aprendre una mica el signari o l'alfabet ibèric, perquè si no veus una sèrie de símbols ja els has d'interpretar com a escriptura ibèrica, perquè no és ni llatí ni és simbologia, és signari ibèric. I un dia, buscant en aquesta roca, vaig començar a veure unes estrelletes, i això em va cridar molt l'atenció, algun fusiforme petit per aquí baix, i llavors vaig fer cas al meu professor Campmajor, que em va dir els gravats ibèrics els has de trobar amb lupa, són molt petits, no és una epigrafia gran per la gent, sinó correspon més a un gravat personal, un íber o un cerdà iberitzat ha anat allà i ha invocat a una divinitat, o ha escrit el seu nom, o ha escrit l'alfabet ibèric, perquè l'alfabet ibèric tot sencer també actua com a màgia. Una mica els primers alfabets són per comunicar-se amb les divinitats. Llavors, jo escric tot l'alfabet, perquè sóc el que em comunico. Suposo que devien ser sacerdots, perquè són els que coneixen en aquesta època més, no crec que fossin pastors els coneixedors de l'alfabet. La veritat que aquí vaig començar a veure uns símbols que em van recordar l'alfabet ibèric, li vaig enviar, vaig trobar això. Això és molt petit, això són 5 centímetres a dalt, i em va recordar a l'escriptura ibèrica. Li vaig enviar el calc als professors de la Universitat de Barcelona i em van contestar que Eureka havia trobat una inscripció ibèrica important perquè aquí posa Urdalike. I Urdalike és una invocació a un déu que es diu Urde. I Urde és un déu que és un porcfer, és un déu conegut. Per tant, això se sap perquè a València, que hi ha molta cultura ibèrica, hi ha un abric, una cova, que es diu l'Abrigo del Tarragón. L'Abrigo del Tarragón és com un santuari només en aquesta divinitat. Hi ha una 50ena o 60ena d'inscripcions on només hi posa això. Urde, Urde, Urdalique, Urdalir, invocacions, dir el nom del déu, i ho escric en el déu aquest Urde. I a Navarra també hi ha una estela on hi ha el mateix nom, però ja en llatí, també estem parlant d'aquest déu. I a més, Urde vol dir porc en basc. Si hi hagués aquí algú d'Euskadi i li estiguéssim dient Urde, li estiguéssim dient porc.
directament. Però és un porc fer, no és un porc, es creu que no és un porc comú. Llavors, aquí la gran troballa, que vaig ser molt feliç, doncs va ser la meva petita contribució a les divinitats de la Cerdanya. Doncs sabem que a la Cerdanya, i aquí segurament també per proximitat, un dels déus que adoraven els antics cerdans era el déu porc, el déu porc fer, que és conegut, és una divinitat molt coneguda en el món celta, que evidentment no adoren els porcs, és sempre simbòlic, adoren a la tenacitat, a la perseverància, a la força, no adoren el porc com a animal, sinó sempre és el simbolisme del porc. I possiblement també és un animal psicopompo, que ells creien que quan mors l'ànima hi ha un animal que l'acompanya fins a l'ultramón o al món subterrani o al món celestial, i el món subterrani no és l'infern, és un altre tipus de món inferior, i possiblement Urde és un déu psicopompo que acompanyava l'ànima en els mons subterranis. És un cas curiós molt xulo, això és molt petit així. Va ser un cerdà, me'n recordo encara que el moment va ser molt emocionant perquè vaig desxifrar l'Urdalique i 2.000 anys, a més el meu poble va ser el poble del meu pare, que és G, 2.000 anys després una altra persona va tornar a invocar el nom del mateix déu. Per tant, aquest déu havia estat, el déu Urdal havia estat callat 2.000 anys i jo el vaig tornar a anomenar, el vaig tornar a cridar Urdalique. Per tant, bueno, és una contribució al panteó ibèric de déus de la Cerdanya. És aquí. Això és una altra inscripció. Aquesta, per exemple, la vaig trobar a la zona de Guils, entre Guils i Bolví, i això és signant ibèrica, això és una lletra ibèrica, això és una lletra ibèrica, això és una lletra ibèrica, però per exemple aquesta, i això està claríssim, o sigui, un pastor no s'hi pot haver inventat això de cap manera, però els professors de la Universitat del Ferrer i Janer de la Universitat de Girona diuen que no, que això no és ibèric, que no hi diu res, que ells no ho saben traduir, i altres autors em diuen que no pot ser inventat, o sigui, les lletres són eminentment ibèriques. Per tant, també estem en el camp aquest de la... Per mi és ibèric, no en tinc cap dubte. Ara estem a la part d'inscripcions. Això és una inscripció que està a l'església de la Cortinada, on signa el presbíter, sembla que així presbíter, no ho vaig des d'aquí, els capellans signen els capellans al segle XII i al segle XIII, signen a les portes de les esglésies romàniques. Això ja és llatí, evidentment. Això també sobre els arrebossats de les pintures murals de les esglésies trobem moltes inscripcions, moltíssimes, dels que les visitaven, dels romeus, dels capellans, dels devots. Aquesta d'aquí és a les Bons, Andorra. Aquesta d'aquí em va fer molta gràcia perquè el vaig trobar en una masia que em sembla que es diu la Masia de la Roca, em sembla que es diu la Masia de la Roca, a Guils del Cantó, i no és rupestre, està sobre el guix d'una casa, però el text em va colpir, perquè diu: vivir en este país es no apreciarse la vida, es ser asalvajados o asalvados y vivir como bestias. Llavors això ens reflexa una mica com devia patir la gent de Guils del Cantó per escriure això a la paret de la casa. I ho vaig trobar com a document, també és important perquè reflexa la duresa de la vida al Pirineu. Això suposo que deu ser de principis del segle XX. A llapis, Em va trastornar veure-lo. Dic, pobre home, quan devia escriure això. Això és una altra inscripció. Aquesta la vaig trobar a Cibís. Vaig pensar que pogués ser ibèrica i no me l'han donat com a bona. Seria molt interessant que fos ibèrica perquè estaria important aquest tipus d'inscripcions ja molt a la zona d'aquí l'Alt Urgell, però no. Bueno, els experts em diuen que no. Aquesta inscripció parla Anno Domini, parla de l'any hi ha una data, està a la portalada de Santa Maria de Josa, també aquí a l'Alt Urgell. No sé si es veu des d'aquí, Anno Domini, sembla que hi posa 1200, no sé què més. Vaig passant. Aquesta d'aquí és molt coneguda. Està al Forn i Caferna, a la zona de Fígols, on aquest gravat rupestre amb data de 1700, em sembla que hi veig aquí 8,
les tropes, per l'Armada Invencible, desforesten tota aquella zona i en deixen constància als boscos de Fígola a l'Alt Urgell. És molt difícil de llegir. Són gravats epigràfics, per tant es poden llegir i ens donen molta informació. Això és un text històric del que va passar. Per fer l'Armada Invencible van venir fusters o qui fos anterior i van desforestar tota aquesta zona del forn. Aquests d'aquí són molt bonics. Ara estem passant ja a representacions que jo en parlo. Els gravats, cronològicament, estan ordenats, però també per temàtiques, per grans temes. Ara parlaré una mica dels gravats que jo dic antropomòrfics, que tenen forma de persones. Evidentment, els éssers humans, el primer que han intentat representar abans que cap altra figura és a nosaltres mateixos. I ja des de la més remota antiguitat. Aquests d'aquí estan a Solanell, sobre Castellbò, i és una zona també molt rica en megalitisme, la zona de Castellbò, i fixeu-vos, aquestes figures que han de ser molt antigues per la seva estructura i pel tipus de gravat, podria ser una família, una tribu, els personatges estan sexuats, és un gravat molt, molt bonic. Dels més bonics, jo sé els que trobo més bonics d'aquí la comarca, per això el vaig triar per la portada del llibre. És de l'Alt Urgell, aquest també. L'Alt Urgell, aquest d'aquí també és molt bonic, està en una borda de civís i jo li dic, moltes vegades trobem figures que se'n diuen els orants, que és una figura que està resant, invocant a la divinitat. No sé si es veuen bé d'aquí baix. Fixeu-vos que dalt té una creueta, podria ser un marciano que va aparèixer allà a civís, no. Aquestes figures tan estranyes ens poden deixar volar la imaginació. Aquest d'aquí és un gravat eminentment medieval. A l'època medieval estan sortint molts gravats, sobretot de temes militars i gravats amb soldats, on hi ha amb molt detall la representació de la seva vestimenta, les armes, els cavalls, tot. Aquest d'aquí el vaig trobar a Sant Julià, a Rocafort. Però fixeu-vos, és un gravat que deu ser del segle XII, segle XIII, però fixeu-vos que ben dibuixat està la sabata, la faldilla, porta un escut, porta una espasa, porta una llança, em sembla també. Aquest d'aquí és un conjunt, aquest d'aquí és molt... A veure quants n'hi ha? Sí. Us els ensenyo els tres perquè amb una roca... Aquí hi ha un altre, aquí hi ha un altre, a veure, deixaré el més bonic. Tots són bonics. Tots no sé quin quedar-me, tots són fills meus. Aquest poder. Amb una roca a Cerdanya, a la zona de Bolvir, vaig descobrir un conjunt de gravats on hi ha almenys, em sembla que he comptat, es veu bé això? Quin es veu bé, a veure? Clar, és que jo a l'ordinador els veig molt bé. Aquest es veu bé? Aquest? Vaig trobar una roca on hi ha, en un espai bastant reduït, la representació de, em sembla que són 14 o 15 figures d'uns personatges molt, molt curiosos. Hi ha altres autors que han fet diverses interpretacions, però la roca, el primer que la va trobar soc jo i la primera interpretació és meva, i per mi són, jo en dic els bruixots de Bolvir, perquè per mi són representacions de, al costat està ple d'aquests gravats fusiformes que hem parlat, i per mi són els que van realitzar els gravats fusiformes. O sigui, és un cas importantíssim perquè ja no són els bruixots o sacerdots d'aquesta època, que són els que fan el ritual, perquè el que queda clar és que aquestes roques són cultuals, que vol dir que són roques de culte, que tenen a veure amb la religió i amb la religiositat d'aquesta gent, no són ni peces artístiques ni peces lúdiques. Tot això, tot l'art fins a fa 100 anys és eminentment sagrat, i aquí encara més. Doncs jo crec que aquests són els que van realitzar els gravats fusiformes. Els bruixots es retraten a ells mateixos. Hi ha un altre autor que diuen que són cerdans fent un ball de, no sé, de Carnestoltes, de Setmana Santa o no sé què. Però per mi aquestes figures són molt dinàmiques, tenen com unes màscares i tenen una actitud
com els ulls esbatanats, com si estessin sota els efectes d'al·lucinògens o enteògens. Fixeu-vos aquí fins mateix, aquest mostra les plantes, els ulls, les figures són molt dinàmiques i molt simbòliques. Primer són els mateixos sacerdots cerdans que aquí, per primera vegada, es fan el seu retrat. Al costat hi ha un paó, en el mateix conjunt. El paó és símbol de regeneració, de renaixement. És un símbol molt antic, fins i tot els primers cristians l'adopten com a símbol cristià, però és anterior. Aquest l'hem vist abans. Aquest d'aquí el vaig trobar a la zona de Cortsbasil, també a Cibís, crec que és un gravat medieval. Són gravats molt petitons alguns. Fixeu-vos aquí que el reclet fa 5 centímetres, per tant, escassament fa 4 centímetres. Això d'aquí és un calc d'uns gravats medievals que vaig trobar a Sant Julià, on podeu veure que està molt ben documentat i dibuixat a l'escut, a l'elm, amb les plumes, l'espasa. Això també és una figura a la Cerdanya. Aquests d'aquí els vaig trobar a Greixa, al costat de G, on per mi l'escena aquí ja el trobo interessant. Ja dic, sempre estic interpretant, no hi ha cap ciència. Això és un dibuix que va fer un pastor, posem, el context és ibèric, on el vaig trobar, per tant podríem estar parlant de 2.000 anys, a la Devesa de Greixa, amb el seu ramat, i per mi va descriure l'atac d'uns llops a un ramat. Llavors, és com una petita narració èpica de l'època. Interpreto, Aquest d'aquí és molt, molt bonic perquè està a cava i és un gravat que aquest sí que mira directament al sol tot el dia, està plantat a davant de Cadí i mirant tot el dia al sol. Per mi aquesta representació radial és un símbol solar dels nostres avantpassats. Aquest símbol d'aquí, aquest animal d'aquí, és un cérvol. Ho dic perquè jo ho veig així i, a més, altres estudiosos que n'han trobat altres gravats assemblats també l'associen a la figura del cérvol, igualment que abans parlàvem, el context també és prehistòric. És un gravat que vaig trobar a la Bartra d'en Camp, on hi ha també gravats fusiformes, per tant, el context és antic. Igualment que hem parlat que el porc és un animal, una divinitat antiga, per les seves característiques de força, de valor, de tenacitat. Si algú de vosaltres heu vist algun porc fer la muntanya, no té por, t'ataca, és boig, va directament, això els devia agradar als ibers o a aquests pobles, perquè eren bèl·lics. Per tant, el porc és un animal lluitador, no té por de res. Però hi ha un altre que és el cérvol, i el cérvol és un animal que, al contrari, és un animal que té més que veure amb la religiositat i amb el món de la mort i la regeneració, la resurrecció. Ells es fixaven que el cérvol, repeteixo, no adoren als animals, sempre a la simbologia que expressa l'animal. Ells es van fixar que els cérvols cada any o cada X temps perd la seva gran cornamenta, li cau les banyes i torna a renéixer, com el cicle de la vida de la natura, de mort i resurrecció incansable, el cercle aquest d'etern retorn de la mort i la vida. I en molts contextos religiosos està representat com a divinitat. La divinitat, com sonava ibèrica, no la sabem. Sabem que la celta es deia Cernunnos. És molt coneguda aquesta divinitat en el món celta, celtibèric o pancelta. Aquest d'aquí és d'en Camp. Vaig fent. Aquest d'aquí és un gravat que vaig trobar en Sovell, on a vegades en el mateix espai hi ha un horror vacui de gravats. Tenen tendència al mateix espai gravar-lo, regravar-lo i ficar-li molts símbols. És un gravat també antic i torna a sortir la figura del paó. El paó fa igual. Cada X temps obre el seu plomatge i el perd i li torna a sortir. Per tant, els antics ho agafaven com a símbol directe de mort i resurrecció. Abans hem vist a Cerdanya, aquest d'aquí és en Sovell. A veure si hi ha la roca. Aquí està. No sé si es veu aquí, com és a la realitat. Està aquí. Es veu? A vegades costa de veure els dibuixets aquests.
Aquest d'aquí estem en el món ja medieval, i un símbol medieval molt conegut és el segell o nus, no, més que segell, nus de Salomó. El trobem en molts contextos medievals, religiosos, militars, laics, i és aquest símbol que es van usant a ell mateix. És molt conegut, fins i tot en actes notarials surt com a segell dels notaris o com a signatura. I el nus de Salomó representa una mica la idea del laberint místic, aquesta unió amb la divinitat o amb la saviesa, o també el difícil camí cap a Déu o a la saviesa. També és un camí iniciàtic una mica, uneix aquesta simbologia. I en aquest món cristià més místic, més eremític, doncs els hi anava perfecte i surt representat als seus llocs eminentment, que són els gravats rupestres. Però és un gravat cristià, o medieval. Aquest d'aquí és un personatge fantàstic, a Cerdanya. Vaig passant, això també és a Cerdanya. Aquest és un dibuix, trobem molts dibuixos, espera, que una mica d'aigua aquí. Si estic avorrint molt, m'ho digueu. Molts dibuixos són senzillament geomètrics de totes les èpoques. Aquest d'aquí està en context ibèric. No dic directament ibèric perquè no es pot saber directament, perquè una graella amb un quadradet no es pot dir, però els símbols que hi ha al costat són ibèrics. Per tant, sempre es parla de context ibèric. El més probable i plausible és que sigui un gravat que té 2.000-2.200 anys d'antiguitat. I moltes vegades són gravats geomètrics. La geometria, pel que té de sagrat, perquè la geometria sempre ha sigut una ciència sagrada i els espais aquests són sagrats, és un dels elements també que trobem més profusament representats. Res és artístic, res és estètic. Estem parlant sempre de dibuixos que tenen a veure amb la sacralitat i amb la divinitat. Això n'estic convençut. Aquest d'aquí igual. Ara canviem d'apartat i arribem a gravats de simbologia més popular, on aquest d'aquí el coneguem tots, és la rosa sexfòlia, sexifòlia, la roseta dels Pirineus. És un gravat universal, totes les cultures, tots els països l'han fet servir. I aquí possiblement o el van portar els celtes o el van portar els romans o ja era preexistent, però en aquests contextos tan antics com ibèrics i prehistòrics jo no l'he trobat mai. L'estrella sí, però aquest no. Per tant, tot i que el creiem com un símbol molt nostre, jo el veig com un símbol, ara sí, totalment pirinenc, perquè encara es fa servir, però importat. Per mi és més antiga l'estrella, és més nostre un estel de 5 puntes que aquesta roseta, que no deixa de ser un símbol solar, un sol en moviment. Almenys els celtes ho explicaven així. Més que una flor, és un sol. És una esvàstica, és un símbol indoeuropeu. Aquí també em vaig trobar un de més gran, això és a Ovinyà, Andorra. Aquest d'aquí també el vaig trobar a la zona d'Encamp. Està molt dibuixat, és un símbol que en època medieval i als segles fins avui en dia encara els fa servir en portes i en decoracions. Aquest d'aquí és el mateix però en forma de sol, això està a Cava, però és la mateixa idea, el sol en moviment, la gran divinitat que es mou. Aquí trobem un tipus d'estel, això ho vaig trobar, aquí estem veient que aquest gravat rupestre ja deixa d'estar, el suport ja deixa de tenir en èpoques més pròximes la pedra i passa a les portes, sobretot de bordes, de cortals, de cases, i té molt valor, com que és sagrat, i sempre s'ha sapigut que és sagrat, que és un símbol important nostre, no és una decoració. I què el fa? El fa servir per protegir la porta, perquè no hi entrin bruixes, mals esperits, o el bestiar, o la gent, o els llamps, o el que sigui, o les penúries. I aquest d'aquí, doncs, em va agradar perquè va veure una mica una representació del símbol, l'estrella sagrada protectora, perquè està a la porta d'una cort d'ovelles, i la vulva. Per mi això té aquesta part de potència sexual femenina.
l'estel, això és la pica de Civís, la pica cristiana, la pica baptismal de Civís, i no hi fic la gent de Civís, que deuen ser els menys romanitzats i els més pagans de la comarca, a l'època medieval, no hi posen una creu, hi posen el seu símbol, que és l'estel. Això és una pica medieval, vull dir, després fan servir l'estel, però aquest símbol el segueixen utilitzant. Per tant, és present encara. Creus a portes de bordes, de cortals. Aquest d'aquí és molt xulo perquè el vaig trobar a les bordes d'Escàs, sobre Arcavell, i es van dedicar a fer uns punyals i uns ganivets. L'estètica és curiosa. Vaig passant, que si no, aquests d'aquí també són molt bonics perquè són... Tot això és la zona de Civís, tota aquella zona és molt àmplia, hi ha molta borda, hi ha hagut molt pastor, llavors el pastor ha tingut moltes vegades molt més temps per gravar, la vida pastoril és més, diguéssim, bucòlica, és una mica aquella zona, la veia com una mica l'Arcàdia feliç, i els pastors van representar els seus símbols, com aquesta dona que està prenyada, està parint. Es veu bé, Jordi? Aquest d'aquí és el mateix, està a Cava, a la zona de Cava, on veiem, aquí ja sí que hi ha un sincretisme i una barreja de símbols brutal. Per què trobem les dones parint o la gran deessa, mirem-ho d'aquesta manera, i símbols cristians i els arboriformes que estan als gravats rupestres de prop. Per tant, els pastors o els pagesos d'aquella zona, perquè això es Cava, aquí mateix, doncs, tota aquesta iconografia la teníem present i a l'hora de decorar en el seu oci les seves portes, les seves cases, els hi sortia tot això que tenien latent en el seu pensament. Hi ha molta dona embarassada quan hi ha representació femenina. La figura femenina és com si estéssim parlant quasi de Venus de la prehistòria que han quedat fossilitzades a la ment del pastor pirinenc. És un món molt interessant. Són grans arquetips universals que els trobem representats aquí a casa nostra. Aquesta no sabem si està embarassada o no perquè porta una faldilla. I alguns, per exemple aquest d'aquí, és una... Això sí que és gravat rupestre, aquest està a Sornàs, Andorra. Hi ha una llegenda que era una bruixa o que era una nena que es va cremar o que és un fantasma. A vegades hi ha molts gravats que, com que el poble no se sap explicar què representen, han sortit diverses llegendes i interpretacions per poder-los explicar. Aquest d'aquí és molt curiós, molt curiós. Perquè jo moltes vegades anava, com que miro tots els rocs i tots els raconets i tot, per veure si hi ha gravats, a moltes portes de borda, al costat de la porta, veia que hi havia aquestes ratlletes. Jo en principi vaig pensar, són comptadors de bestiar, va ser la interpretació que jo vaig fer. Però tampoc, no ho sé, no m'acabava perquè venir aquí, fer crac, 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 anava a una altra borda, a un altre poble, crac, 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 les ratlletes. I un dia, a un poble que es diu Molleres, vaig trobar un home vell, molt vell, em sembla que de Cala Endrieta, que estava prenent el sol a prop d'una borda d'aquestes. I li vaig demanar, què és això? Ho sabeu què és? Són com diu, no, això d'aquí són rellotges. Dic, són rellotges? Dic, això d'aquí, quan ens assentàvem nosaltres amb el bestiar, ficàvem un pal, el pal el vaig ficar per la foto, i més o menys, perquè és un rellotge de sol, el palet ens deia si estàvem, a quina hora del dia estàvem, si teníem de guardar o marxar o plegar el bestiar o apletar-lo o tornar-lo. I li vaig comentar aquest cas a la Societat Catalana de Gnomòtica, que són els que estudien els rellotges de sol, els grans rellotges de sol de les masies catalanes, molt ben decorats, i els vaig comentar, mireu, he trobat aquest cas d'això, i van quedar totalment al·lucinats perquè és un rellotge de sol primitivíssim català, més que tots el del pastor que està buscant l'hora per tancar el bestiar o per tancar el bestiar. I no crec que ho sapigués gaire gent que eren aquests gravadets, però són un rellotge. Marques de casa, a Canillo, a les portes. Això és una creu del Calvari, que està al gès, molt maca, coneguda.
Vale, perquè aquí entrem a un apartat que jo intitulo Gravats cristians, perquè evidentment des de fa 2000 anys la nostra cultura és cristiana i hi ha molts gravats que tenen aquesta temàtica. I entre els més bonics hi ha les creus del Calvari. Les creus del Calvari, això representen la creu de Jesucrist a sobre d'aquesta muntanyeta que és la creu del Calvari. I aquestes creus moltes vegades tenen caràcter votiu, vol dir que a vegades es fan com a ofrena o com a vot a la divinitat. Vol dir, jo et demano un favor o tinc algun problema i et deixo com a mostra o com a penyora per haver-lo complert o com a desig et faig una creu del Calvari. No una simple creu. Les simples creus no acostumen a ser votives, perquè si siguin votives normalment han de tenir el Calvari sota. Aquí en trobem un altre que aquesta d'aquí és del Gès, pujant cap a l'Avança. Aquesta d'aquí és a Cibís. I aquestes d'aquí són creus de pastor, perquè jo a vegades trobava molts camps creuetes petites, però no tenien cap context cultural ni res aïllades. I una vegada parlant amb el Ponet d'en Sovell m'ho va dir que ell encara n'havia fet i havia conegut gent que en feia. Pastors, quan apletaven el bestiar, quan paraven això, tenien tendència a fer aquestes creus per protegir els ramats al lloc on es trobessin. I aquesta d'aquí és molt maca perquè és elaborada. Aquestes explicacions de cultura oral ja és que són els últims habitants del Pirineu, ningú ens ho pot explicar. Lo del rellotge, lo dels creus de pastor, tot això està mort. Això d'aquí és per ficar l'hòstia, com se'n diu, un ostensori, i està gravat aquest alàs molt bonic com a mostra de gravat cristià elaborat. I aquest és un més senzill, però té la mateixa idea. Aquest és de Toloriu. Això d'aquí es diu Cova Santa a Montanissell. I és una cova que hi ha diferents gravats repicats sobre el calcari. I aquesta cova, des de l'antiguitat, evidentment va ser habitada perquè és una cova que és bastant habitable. Si va habitar, em sembla, fins a finals del segle passat, encara està fumada. I possiblement aquestes coves o eren cristianitzades o van ser llocs eremítics. Per tant, hi van haver eremites que s'hi van quedar a resar, a fer el seu espai espiritual de repòs. I marcaven aquests espais amb creus. Aquest és un cas molt, molt, molt interessant, potser dels més interessants, que també el vaig trobar a la zona de Cortsbacill, a Cibís, on una roca antiga, on hi ha els nostres estels pagans precristians, i tots els símbols, tot això és antic, és prehistòric, ho descobreixen els cristians i el que fan és atribuir-ho a bruixes, a dimonis, a pagans, a heretges, i cristianitzen amb les seves creus fent malbé el gravat anterior, perquè és dolent, perquè està evocant una època anterior precristiana. Per tant, aquest gravat d'aquí ens està parlant molt. Arriben els cristians i el primer que fan és trencar-ho i marcar les creus, el triomf del cristianisme sobre les creences paganes passades. Els gravats ens parlen, ens donen molta informació. És muda, però cal saber interpretar-ho. A veure, aquí hi ha més. Aquests són gravats també cristians, com hem dit, on hi ha altres personatges. Això també té una història. Això és a Ordino. Sí, Ordino. Vaig passant. Aquest d'aquí és molt bonic. Em sembla que no m'agradaria dir una mentida, però això és una marca de picapedrer o maçó operatiu. En aquesta església d'aquí, com que també és gòtica, també n'hi ha. Si us hi fixareu, a les parets n'hi ha. I els picapedrers marcaven la seva obra a les portalades de les esglésies gòtiques, com és la Col·legiata de Castellbò. Aquest és molt bonic, aquesta flor trilobulada. N'hi havia 4 o 5 molt, molt bonics, i l'última vegada que vaig visitar vaig veure que alguna escola, taller, alguna cosa estranya així, estava restaurant la portalada i a cops de rascar o moles o així s'estaven deixant la pedra llisa i s'estaven carregant totes les marques de maçó.
i em sembla que aquesta va desaparèixer. Em vaig estirar els pèls del cap. Sort que ho tinc fotografiat, perquè si no és història que es perd de la comarca. Per desconeixement, suposo. Això també és una marca, són creus d'eremitori, això és a dins d'una cova, a la Cerdanya, a la Foranca, pobles, ara no me'n recordo, Talltendre, no, el que hi ha sota. És igual, el mateix. Espais que són coves, on els cristians es tanquen allà a fer els seus exercicis espirituals i cristianitzen, santifiquen la cova. I ara estem acabant ja l'últim apartat i estem parlant de les creus de terme. Les creus de terme són un gravat, evidentment una creu sobre una roca, i serveixen per delimitar els termes, segueixen un gravat. I també són molt importants perquè ens estan parlant de dues comunitats, de dos pobles a l'antiguitat que s'han de ficar d'acord per conviure, per a la convivència, i decidir fins aquí és casa teva, fins aquí és casa meva, fins aquí aprofito les coses de la terra, fins aquí tu. Conviure i subsistir. I els terrenys es van anar delimitant i per delimitar-los es van fer aquestes creus sobre roca ferma. Aquesta d'aquí és una creu que està delimita Os de Civís amb Andorra o la Massana. I tothom em deia que no n'hi havia, no pot ser, marca el Serrat, i la vaig trobar, la vaig poder trobar. Hi ha una història del Serrat de l'Esmelligat, que s'esbralla un deós amb un de pal. Llavors, jo dic, hi ha una llegenda en aquest punt de delimitació, hi ha d'haver algun tipus de gravat, perquè si no, i al final la vaig trobar, creu de terme entre... Estèticament no és que siguin res de l'altre món, però del que ens parlen la història sí. Aquesta és una creu que antigament ens parlen els textos de la creu de la font de Reisent, que és un topònim que ha desaparegut, i Reisent és a l'Arduix, és una creu entre el Turgell i Andorra. Aquesta creu és antiga, els textos medievals, les primeres delimitacions d'Andorra, antiquíssimes, no sé, el segle, no ho sé ara, jo tampoc soc historiador, 10, segle XI, ja ens parlen d'aquesta creu que s'ha anat repicant en diferents visures i l'última devia ser 1800, no sé quina data es veu des d'aquí ara, 1810, no ho veig des d'aquí. Llocs que s'han anat visitant i acordant les comunitats per la subsistència, que aquí és Andorra, aquí és l'Arduix, el Turgell, Catalunya. Una altra creu entre Catalunya i Andorra, això es diu la Roca d'Aïll. Aquí és on es trobaven normalment les creus de terme per cada any o les comunitats cada any o 2 anys o 3 anys feien unes trobades que es deien visures o veedories que es trobaven les dues comunitats i anaven seguint totes les creus de terme i donant-les, validant-les. És bona, fins aquí és casa teva, fins aquí és casa meva, els termes arriben fins aquí. Aquesta d'aquí és on es trobaven els homes de Civís amb els homes de Sant Julià per començar la visura a la Roca d'Aïll i a aquesta creu d'aquí. Encara se'n fa alguna de visura. Ara, per exemple, l'alcalde de Civís, que és amic meu, estan tornant a revisar totes les creus de terme. Algunes no les saben, algunes me les han demanat. A Andorra hi ha molts pobles que les han perdut i me les demanen. Jo en sé perquè senzillament m'agraden, les trobo com un gravat rupestre. És un gravat rupestre. Aquesta d'aquí és entre Estamariu i Bescaran. Ja s'acaba la conferència. Aquesta d'aquí és molt xula perquè també em van explicar que a Adraén hi havia un lloc a prop de l'ermita de Sant Salvador on hi havia la marca del sant, no sé, històries que em van explicar padrins d'Adraén. Les marques eren les creus de terme entre Adraén i el poble que a sota és... no me'n recordo ara. Creus de terme, però que moltes vegades hi ha la llegenda Hortador. Adraén i Hortador. O Hortedor, no sé com s'ha de dir ara. Aquesta d'aquí és molt... em sembla que és l'última. No, espera. Aquesta d'aquí és molt, molt curiosa perquè hem parlat abans que els megalits, els dòlmens, els vinils que van construir, van erigir els nostres antepassats més reculats, com que sempre han estat al territori, doncs han servit llocs, rocs o monuments que sempre han existit, han anat molt bé a les comunitats per servir, per delimitar els terrenys. Aquest d'aquí és uns gravats que hi ha sobre el dolmen del Serrat de les Cobertades
entre Cabó i Organyà, i hi havia la polèmica al seu dolmen que hi havia uns gravats aquí, veieu que hi ha un cercle, una creu i una forma així que se'n diu un arçó. I aquests tres símbols es troben en la simbologia prehistòrica, on a vegades hi ha gravats prehistòrics que fan aquests símbols. I es deia, el dolmen d'algun estudiós, que no devia saber molt, però ho vaig llegir, em va fer molta gràcia, va dir que a sobre el dolmen del Serrat de les Cobertades hi havia gravats prehistòrics. El que són realment aquests gravats diu, la creu de terme, aquí és Organyà i aquí és Cabó, i de prehistòric no en té res. Però és molt curiós, molt divertit. En aquest cas el trobo molt divertit. Sí, Organyà i Cabó és el que diu aquí, res més. I em sembla que aquest... no, però en falten dos més, que això és una creu de terme que marca la divisió entre Campmajor i Castellbò. Són pobles, per exemple, Castellbò és un poble que ja ha desaparegut i queda una casa, Cal Roger, però com a poble ja no existeix, i encara queden les antigues creus de terme que ja no marquen res perquè els pobles són abandonats, però les velles creus de terme encara hi són. Això és un fòssil, ja no diu res quasi bé. Ens parla del passat, de quan els pobles habitaven, les comunitats necessitaven dividir el territori i ara no hi ha habitants, per tant, és una creu muda. I aquesta... no, espera, significat de gravats. Això és una altra creu de terme entre Arcavell, a dalt de tota la Rabassa, i Sant Julià, o entre Andorra i Catalunya. I això d'aquí... espera't, ja està, aquest és l'últim. Això d'aquí... Hi ha un tipus de creus que són les creus d'empriu. Els emprius són els usos que té una comunitat a dintre una altra, que a vegades són les fronteres reals, més que els termes, i els emprius a vegades agafen roques grans. Aquesta d'aquí és una roca que es diu roca Gomara i està quasi bé a tocar Canòlic, a dintre de Sant Julià, i és els emprius de Civís a dintre Andorra. Per tant, els de Civís podrien entrar molt, molt, molt a dins de Sant Julià, a tallar llenya, els usos que els deixaven els d'Andorra. I a vegades m'he demanat com és que podien entrar tota una explicació. O la zona de Civís era seca, anaven a buscar una font, o en aquest cas em van explicar que tota la zona de Civís estava molt seca, no hi havia, totes les muntanyes estaven molt pelades d'arbres, i aquesta zona de Sant Julià hi ha molt bosc que quasi no els utilitzaven, i en aquest cas com a bons veïns, perquè aquí estem parlant de bons veïns, ja no d'estats, aquí ja no estem parlant d'estats andorrans i espanyols, sinó els de Civís en Sant Julià, els deixen entrar fins aquí baix a buscar arbres que necessitaven per la subsistència al segle XIX, segles anteriors. I amb aquest exemple de bon veïnatge ja acabo la tertúlia aquesta. Espero que us hagi agradat. Hi ha molts més, jo tinc una documentació de molts més gravats, això és un percentatge molt petit del que us he mostrat, però perquè veieu el ventall i les possibilitats que té aquest patrimoni, doncs espero que us hagi agradat. Si algú té alguna pregunta, per la meva part ja he acabat. Merci per haver vingut. Ha hagut alguna pregunta? No? Doncs, au, a sopar. Podeu comprar el llibre si voleu. Està fora, que no havia pensat.